a la meva escola, li demane poder aprendre d'una manera moderna. No vull que llegir, estudiar i escriure siga avorrit. Vull il·lusionar-me quan vaig a classe i vull fer-ho en un lloc agradable, sense sorolls ni presses, rodejar de la natura i sentint cantar els pardalets. M'agrada una escola que creixi al meu ritme, que sàpiga entendre'm i que tinga empatia en la meva manera de ser. Que, a més, entenga que la diversitat és una riquesa i un tresor que cal fomentar i que ens ajuda a ser més bones persones. També demane fer una classe amb pocs alumnes. D'esta manera, la mestra podrà atendre'm millor i tindre una relació més autèntica amb els companys. Vull que els meus mestres no paren d'aprendre, que mantinguen la il·lusió per saber i que tinguin el cervell ben obert, i que ho facin amb alegria. També vull que els meus pares formen part de l'esport, que vinguin i que participen, que entren a classe i que parlen amb la mestra sempre que vulguin. Jo, a la meva escola, li demano tindre un menjador i unes activitats extraescolars per a poder quedar-me el temps que calga si els meus pares estan treballant. I sabeu què? Tot això, a la meva escola, ja ho tinc.